Soc Òscar Mendoza Gómez i us vull presentar un llibre de Jordi Martí i Font que es diu Visca la Terra i visca l'anarquia, la segona part. El Jordi Martí Font és un professor d'ensenyament secundari que actualment treballa al Baix Penedès i que és sindicalista de la CGT i va ser regidor de la CUP de Tarragona. Us deia que era un segon volum. Si bé en el primer volum de Visca la Terra i Visca l'anarquia el Jordi Martí exposava el seu pensament sobre la relació que té el moviment anarquista amb el moviment nacional català i dels països catalans, en aquesta segona part exposa quina vinculació i què és el que ell pensa arran dels fets que van dur a l'1 d'octubre, al 3 d'octubre i tot el que s'ha anomenat el procés en el Principat. M'agradaria que us agradés, igual que a mi, i per tant us convido a llegir-lo.